Victòria a casa del Club Futbol Sala Molins 99 contra el Les Corts, en un partit que va poder resoldre per guanyar amb més diferència, però que va acabar amb un ajustat 3-2. Sí, la veritat és que hem deixat passar algunes oportunitats, ocasions de gol, dos o tres recordo bastant clares a la segona part. I mira, altres vegades això ens ha fet mella i llavors ens han remuntat, però bueno, avui hem aconseguit salvar que no es marquessin més gols. I mira, al final, bueno, amb el 2-1 que anàvem a ajustar, que teníem una mica la por al cos de que ens poguessin marcar i llavors ens entri els nervis i tal, però just hem marcat el tercer, el Rubén, i bueno, la veritat és que ha donat molta tranquil·litat. Els minuts que quedaven ha donat bastanta tranquil·litat. El maig va començar amb igualtat sobre la pista, amb els dos equips estudiant-se. A mitjans de la primera part, el Molins va posar una marxa més i en una jugada d'estratègia, Àlex Sánchez Ajo va fer el primer gol. Abans d'acabar la primera part, l'equip visitant empataria. Ho va fer en una acció una mica afortunada, on un xut llunyà va rebotar la defensa, despistant el porter. Amb igualtat a l'electrònic, es va arribar a la mitja part. La segona part va ser de domini molinenc. Tot i això, l'equip entrenat per Àlex Bautista va tornar a mostrar un defecte que porta arrossegant temporades, certa falta d'encert de cara a porteria. Després de diverses oportunitats, Ivan Rodríguez va fer el 2-1. L'equip local controlava la situació, amb les noves incorporacions d'aquesta temporada engranant-se cada vegada millor, però no rematava la feina. Va costar, però Rubén García va fer el 3-1 i va deixar el partit gairebé definit. Al final, el Molins va saber controlar la situació sense cometre faltes quan estava sota l'amenaça del doble penal. Això hauria estat fatídic crear doble penals, però bueno, sí, ja el míster ja ens ho ha dit, que ens hi han compte, hem aguantat sense entrar de cop, hem intentat. Els àrbitres sí que és veritat que això ens jugava bastant, també, potser en algun moment ens han ajudat, tot i que d'altres ens han robat, penso, alguna falta. Però sí, al final hem aguantat bé. En els últims segons, però, el Les Corts va fer el 3-2. Sí, per suposat. Portàvem només 4 punts de 15 possibles i més que res, els camps de fora pot costar i tal, però els de casa ens hem d'assegurar els punts i veníem fallant. L'última vegada que ens van remuntar els últims minuts. I bueno, al final avui hem aconseguit guanyar 3 punts que estaven a glòria i a disfrutar-los ara. 3 punts que permeten donar un salt als molinencs a la classificació, situant-se 8ens de tercera nacional.